Hola, bienvenidos de nuevo al programa Lágora. Hoy hablaremos de un tema trascendental para el futuro de España y Cataluña. Para ello, contaremos con la participación de David Lluveras, que es miembro de Volem Mataró. Bienvenido, David. Bueno, y de Lluís Soler, que es activista. Hola, Brunit. Supongo que ya sabéis la noticia más reciente, que ha sido la moción de censura que se ha llevado a cabo a través del Congreso de los Diputados, con 180 votos a favor y 160 en contra, una abstención. Os voy a leer una noticia del periódico para poneros en antecedentes, que dice lo siguiente. 2 años después de aquella inédita repetición de las elecciones generales, ante la imposibilidad de investir a un presidente del gobierno, España se adentra ahora en otra dimensión desconocida. Esta es la primera vez en la historia de la democracia que una moción de censura tumba a un jefe del Ejecutivo. Un hecho que abre bastantes interrogantes. ¿Vosotros cuáles creéis que van a ser las siguientes consecuencias a raíz de esta moción de censura? ¿Tú, Lluís, qué piensas? És molt incert, és molt, molt incert dir ara què pot passar en aquest moment d'on venim i amb les circumstàncies en què tot això ha passat, és molt incert aventurar ara què pot passar. Es diuen moltes coses, no? Es diu que el PP ha estat sorprès per aquesta moció, es diu que Ciutadans ha quedat frustrada la seva perspectiva d'accedir al govern amb una certa proximitat. Jo potser de tot això el que penso és que ens quedem massa en el que és l'obra, per dir-ho així, en aquesta obra que jo entenc que és una obra de teatre, el que s'escenifica en el Congrés dels Diputats, perquè per experiència, desgraciadament, sé que les coses que s'aproven i les coses que apareixen en els debats del Congrés ja han sigut prèviament pactades o no fora d'ell, en els passadissos. Aleshores, jo crec que ens estem quedant molt amb les imatges, però no anem al fons de la qüestió. I crec que aquí hi ha un actor que no es té en compte, també, i ho dic per introduir una mica el debat, que és el poder econòmic. El poder econòmic crec que està jugant a les dues bandes i és molt probable que les coses que estan passant no siguin tan fortuïtes com ens volen fer creure els mitjans de comunicació. Ho deixo aquí. Tu, David, què penses? Sí, no, a veure, en principi era necessari fer fora a un partit corrupte. Corrupte, sí. No ho dic per mi, sinó ho dic per un jutge. El cas Gürtel s'ha demostrat que el Partit Popular és un partit corrupte. Correcte. Les conseqüències següents, en part també estic d'acord amb Lluís, que el poder econòmic està jugant amb titelles amb aquesta gent i amb tots nosaltres. Però, a veure, volem veure el PSOE. Com ho reaccionarà? El senyor Sánchez, perquè jo crec que és una oportunitat única per tornar al que teníem abans, abans de tota l'era del PP, i per Catalunya, perquè per fi hi hagi un diàleg. D'acord? Una altra cosa que, si vols, ja podem entrar, és directament els gestos que està fent Pedro Sánchez amb la direcció de Catalunya. No les veig que sigui un diàleg. Només poso a la taula un exemple. Ministre d'Exteriors, Josep Borrell. Una persona en la qual ha ningunejat els catalans que se senten independentistes. Sí, que hizo una sèrie de manifestacions en contra de que hubiese un referèndum públic. ¿Vosotros creéis que esto es una especie de recompensa por haber llevado esta afronta contra la libertad de voto? Jo em dóna la sensació que tot això són gestos de cara al públic. Segueixo insistint en aquesta idea que tinc jo que tot això és més escenificació que realment una qüestió de fons. Jo penso que, tenint en compte com el PSOE està ara sota la mirada de la part més, diguem, més nacionalista espanyola, més nacional-catòlica espanyola, és fàcil d'entendre que posi un ministre d'Exteriors que s'ha mostrat molt proper a la dreta i a l'extrema dreta. Vull dir, no oblidem que es va manifestar amb partits, amb Ciutadans,
amb el PP i en aquestes manifestacions hi havia gent d'ultradreta. O sigui que, vull dir, i a més ho ha expressat, va dir que volia desinfectar Catalunya, sí. Vull dir, ha fet unes expressions molt més aviat extremistes, no? Llavors suposo que és una deferència cap a aquest sector més ultraconservador espanyol, que és vot, també, evidentment, és vot, i no oblidem que entre els partits, entre les ideologies dels partits, hi ha una franja de votants que estan, que van, que poden passar d'un partit a l'altre, tot depenent de poques, no? De quins estímuls rebi, no? Llavors jo crec que són gestos de escenificació. Sí. Sí, pot ser gestos de sensificació, però és que són molt evidents. L'Atacas, per exemple, és l'alcaldessa de Badalona. D'acord? O sigui, el mateix dissabte que el senyor Sánchez es proclama president d'Espanya, el seu partit germà, el PSC, vale, s'ajunta amb el PP i Ciutadans per fotre fora a la Dolors, a l'alcaldessa. Vale? O sigui, per un costat, s'agafa els vots d'Unidos Podemos i de la part nacionalista catalana i basca, però per la part local, per exemple, de Badalona, es vol carregar una alcaldessa, o sigui, que està en Guanyem, que hi ha membres de Podem, i amb la CUP. O sigui, perquè la incongruència aquesta, o sigui, són exemples que ho fan. I, a més, és important remarcar aquí el fet aquest de que aquesta opció municipal de Badalona és especialment interessant, sí, sí. Perquè ha ajuntat parts de l'esquerra que en altres entorns no ha sigut possible. I a més estan tirant endavant un projecte molt interessant. Uh-huh. És més, jo crec que estava servint de model a altres municipis i altres formacions d'altres municipis. Com de fraternitat en la izquierda, no? Sí, sí, i realment ho estaven fent servir com a model. I carregar-se aquest model és una estratègia, jo crec... Sí. De vuelta al passado, no? Sí. Como otra vez volvemos a la dicotomia. Però això sí que és una qüestió de... Això no és una qüestió de escenificació, això és una qüestió de fons. Yeah. És a dir, carregar-se un govern municipal que funciona i, a més, és un model a seguir per nosaltres, per l'esquerra, això és un cop baix i un cop molt fort. Però és que, a més, hi ha un altre al·licient. O sigui, perquè, treus a la Dolors com a alcaldessa de Badalona, però qui poses d'alcalde? Xavier Albiol. O sigui, l'únic polític que, o sigui, la Comissió Europea, o sigui, la té catalogat com a racista i xenòfob. Sí, sí. O sigui, un personatge. O sigui, personatge. Directament, o sigui, és totalment incongruent tot això. Sí. I després l'altra part, vale, o sigui, em desvio, vaig cap a casa, vale? És la manera que els tabernícoles de Tabàrnia, vale, volen capitalitzar Mataró com la seva capital. Explícanos un poco qué significa lo de los tabernícoles. Sí, no, vaja. Ja sé que és un mote un poco despectivo, sí, però... Sí, però no, o sea, jo ho entenc perquè... És una denominació carinyosa. Sí, jo ho trobo com una denominació carinyosa, o sea, directament, perquè, a veure, Tabàrnia, o sea, segons la gent que diuen que són de Tabàrnia, vale, són la gent que es volen independitzar de la independència de Catalunya. Vale? Jo, o sigui, si algú em vol seguir per les xarxes socials, jo vaig dir que, vale, si Tabàrnia comprèn tota la franja litoral, vale, de Barcelona, vale, doncs jo inauguro Catània, vale, que és la independència, són els independents de Tabàrnia. Vale? Tots són, com diu ell, són gestos. Yeah. El que passa és que, a veure, Mataró és una ciutat que sempre hi ha hagut pau i sempre hi ha hagut diàleg. O sigui, l'exemple de diàleg és que a la consistòria hi ha 9 partits. I portem 3 anys i amb els nostres amunt i avall sempre hem arribat a un punt de diàleg i anem intentant sortir les coses pel bé de la ciutat. Vosaltres I ara veuen directament, perdona que et talli, sí, sí. O sigui, et veuen directament doncs, gent a l'extrema dreta, vale? Espanyolista, que junt amb el PSC, vale? De cada govern, que per mi considero que són de dretes igualment, vale? Uh-huh. I ara, a més, s'afegeix la pinça d'Iniciativa, vale? Amb aquesta gent, o sigui, estan intentant pues, o sigui, tota aquesta pau que hi ha a la ciutat, pues, dues manifestants. Resultant, dissabte va haver-hi dues manifestacions, sí. una concentració crear i una manifestació. Crear una inestabilitat social. Vale? Què va passar?
pues que el primer dissabte de juny, que té que haver-hi comerç, que el comerç de Matador, ja sabem que com està, pues, en principi, segons la Unió de Botiguers, vale, i jo me'ls crec, que hi ha un 15 o 20% de... de lo que seria els ingressos que podien tenir, sí. Vale, que no es van poder tenir. Per què? Perquè resulta de que o sea, a toca de pito van bloquejar tot el centre de Mataró. Ja. Sense avisar, vale, i sense fer res, els comerciants i la gent que anava per allà es trobaven, diu, què està passant aquí? Clar. Això és el que no podem tolerar. Vale. Y Lluís, ¿tú crees que estos movimientos del pasado volverán a resurgir pensando que toda la política que se estaba haciendo nueva de confraternidad de las izquierdas, de los partidos nuevos que habían salido, todo esto se extinguirá y volveremos otra vez a una visión antigua y bastante anacrónica? ¿Crees que esto va a volver con este cambio de gobierno? No, yo creo que no. Quizá quiero ser... Quizá vull ser optimista, però jo crec que no. Crec que no perquè, a veure, aquests governs com el de Badalona o el de Càdiz o el de Madrid o el de Barcelona fins i tot, no són governs circumstancials que han sortit casualment per una casualitat de coincidència de formacions polítiques, sinó que hi ha una cultura darrere. Aquesta és la diferència. Jo crec que hem avançat, malgrat que a vegades hi ha gent que diu ostres, és que els esdeveniments ens han portat a una situació molt, molt complicada, la vida es complica, les coses no van bé, hi ha un cert pessimisme. Jo crec que no, perquè crec que el més important és la manera de pensar. És a dir, nosaltres ara hem experimentat coses. Amb l'1 d'octubre vam experimentar coses, el 3 d'octubre vam experimentar coses, anteriorment amb les confluències i amb els governs municipals de Barcelona, de Badalona, etc. Estem experimentant coses, coses positives per la ciutadania i per les esquerres. Aleshores, això no s'oblida. Ens poden ara fer aquesta jugada que ens han fet a Badalona, que crec que s'ha d'explicar també, perquè, si no ho tinc mal entès, la moció de censura la va presentar el PSC. Sí, amb el recolzament del PP i Ciutadans. Però és molt curiós. La presenta una força política, el PSC, que només té 3 regidors a l'Ajuntament de Badalona i que necessita els 10 del PP més un de Ciutadans. O sigui, dona-te'n d'una cosa. Això... va més enllà del que és la confrontació política. Aquí hi ha una estratègia, en el fons. A veure, no ens enganyem. Debajo subyace un plan oculto. Sí, una espècie de plan. No és que sigui un plan, perquè a vegades parlo així i la gent em diu, és que tu veus la... O ara Codo, que també li van poder fer la moció de censura. Exacte. A vegades em diuen, és que tu veus la mà negra, és que tu ets un conspiranoic i tal. Potser sí. Però jo no dic que hi hagi una intenció, diguem, planificada, però sí que hi ha una tendència. Hi ha una tendència claríssima a desarticular iniciatives que poden donar il·lusió a la ciutadania. I això està claríssim. Sí, perquè és molt trist, no? Otra vez que volvamos otra vez a los orígenes. Sí, però no... Parece como que no avanzamos. Jo crec que no, o sigui, sí que avancem. El que passa que, el que dic jo sempre, la nostra força és per retenir el capitalisme, no? O sigui, nosaltres no avancem, però en realitat la força que estem fent per retenir-lo és titànica. Avançaria moltíssim si no tinguéssim un oponent com el capitalisme, vull dir, fotríem passos de gegant, estaríem ja en una societat avançadíssima. El problema és que hem d'esmerçar molta energia a contenir aquest gegant que és el capitalisme, que només té una idea fixa, que és produir beneficis i rendibilitzar tot el treball, les persones, els materials, els recursos, tot. Capitalitzar tots els elements. Jo volia només una cosa. Fixeu-vos que Mataró ja està, ja hi ha un alcalde del PSC, que és molt estimat per tots, tinc entès, i ara a Badalona tindrem un govern també forçat pel PSC, que no sabem encara quin alcalde tindrà, no? Sí, però té tota la pinta que serà l'Albiol. Serà l'Albiol, no? Mare de Déu. Perquè en principi, si fa la moció de censura, en principi la llista més votada... Clar, en principi hauria de ser així. Aleshores, fixeu-vos que Badalona, que és una ciutat important, a tocar de Barcelona, i Mataró, m'entens? Podrien ser seus dels tabernícoles que dius tu.
I a més, si... Entens el que vull dir? I a més, si... este sábado pasado. Sí, una volen... manifestación volen apropiar-se. Para recuperar... Sí, sí. Ellos piensan que es un terreno donde se podían concentrar ese tipo de ideologías. Bueno, penso una cosa. Quin és el lema que hem cantat més vegades des de fa un temps i que ara ja el canta tothom, cosa que abans el cantàvem els que deien que eren més extremistes. No? Els carrers seran sempre nostres. Sí, y ellos tienen el suyo, que es, por ejemplo, Mataró se queda en España, ¿no? Si no me equivoco. Sí. Però vull dir, nosaltres això ho cantàvem i ara ho canta tothom. Sí. Ara hi ha una manifestació multitudinària i senyores, i senyores de grans i iaies i iaios canten els carrers seran sempre nostres. Sí. Això és el que ha canviat. Bueno, es que en verdad esto es la definición de la democracia. I això és un empoderament de la ciutadania. Clar, això és un empoderament. Llavors, però té una significació que va vinculada a un espai físic. Sí. Aleshores, què volen els tabernícoles? Bueno, els tabernícoles, la veritat és que molt pensar no pensen, però els que estan, diguem, promovent aquest moviment, que són quatre, sí, què volen? Volen fer-se seu l'espai públic per poder capitalitzar aquesta imatge, m'entens? I això sí que jo... són molt barruers. I això jo sí que dic que és populisme. Evidentment. Del barato, però populisme. No, no, absolutament, absolutament. Però nos podeu submergir en un ambiente un poco hostil para los demás que pensamos, sí, però, a veure, és com pensamos en las libertades de, sí, però és com l'altre dia, o sea, a veure, les manifestacions que hi ha hagut i que hi ha cada dia, quasi bé, o sea, cada dimecres els avis es concentren a l'Ajuntament de Mataró, vale? per la llibertat dels presos. Correcte. Les manifestacions que hi ha hagut, o sea, quants efectius policials hi ha? La majoria hi ha 3-4 policies locals. Quan es reuneixen aquesta gent, que la majoria no són ni de Mataró, sí, vale? O sea, hem d'agafar un dispositiu, o sea, el dispositiu del dissabte, jo pensava que, no estava, que estava al Camp Nou amb un dispositiu del Barça Real Madrid. O sea, vull dir... Sí, pues, 5 furgones de sí, l'Arro. O sea, 5 furgones de l'Arro, o sea, o inclús... Si no, que algú m'ha dit, si m'equivoco, que algú em posi el rap, però sé que a Arlous hi havia gent inclús de la Policia Nacional, de suport, perquè faltaven efectius. O sigui, només passa amb ells. A més, si no, segons llegir jo les informacions, va haver-hi dos detinguts. Justament, els dos, de la banda, vale, dels feixistes, a més, que es van pelear entre ells. Yeah. Vull dir, o sea, és la diferència entre les manifestacions que fan els independentistes, vale? Que les fan pacífiques, i les que fa aquesta gent. No. Bueno, pues esto pone de hecho en evidencia, ¿no? Pues cómo son cada uno. Os voy a leer aquí un fragmento de una noticia del periódico de Cataluña que dice: la gobernabilidad de España puede complicarse sobremanera porque Sánchez parte con el voto garantizado de solo 85 diputados de 350. Para llegar hasta los 176 de la mayoría absoluta necesitará prácticamente siempre el apoyo de Unidos Podemos, un aval que muchas veces puede ser incompatible con el de Ciudadanos. Si le puede servir para derrogar buena parte de la obra del gobierno de Mariano Rajoy, pero impulsar nuevas leyes sociales y económicas le obligará a conciliar las visiones ideológicas abiertamente contrapuestas de Pablo Iglesias y Albert Rivera. ¿Vosotros creéis que con esta inestabilidad se puede gobernar? ¿O creéis que puede haber unas elecciones más anticipadas? Jo, a veure, depenent, jo per lo que estic veient, per les informacions com estan arribant de Madrid, vale? O sea, els canvis de ministeri, no es veu, vale? O sea, a simple vista, vale? Que sigui mañana presento noves eleccions, sinó que jo crec que el senyor Sánchez intentarà almenys, o sea, mantenir tota la legislatura fins al 2020. O sea, jo crec que el 2018 no crec que hi hagi eleccions. No. El 2019 ho dubto, vale? Depenent també de com vagi i depenent dels suports, perquè veus, és el que dius, o sea, tenen 86 diputats, no? O sea, sí, necessiten, no només Unió Podemos, necessiten el PNB, claro, i necessiten, o sea, els partits nacionalistes catalans per poder arribar. Sí, vale? Claro. I encara hi sobra perquè són 180, vale? Bueno, i el de Coalició Canària. Això va ser molt difícil, vale? No?, tramitar totes les lleis. Sí, no, passa que depèn del que vulguin, no? O sea, a veure, si arriba un moment que, en principi, hi ha diàleg en Catalunya,
Si aquest diàleg no es fa, jo crec que els partits nacionalistes catalans al final li trauran el suport. Sí, perquè tindran la llave. I a més, és que hi ha moltes coses a fer. Derogar les dues reformes laborals, la del PP, vale? I a sobre la que van fer ells. La llei Mordaza. La llei Mordaza. Reactivar la cultura. No, 155 ja es va derogar directament, bueno, en principi, vamos, vale? A ver cómo... Sí, no, a principi... Això s'hauria d'estar optimista, eh? Però si ve si està Rajoy, segur que ni es fa, vale? Ja. Perquè, a més, jo crec que el 155, de la manera que ho va fer Rajoy, és inconstitucional. D'acord. Vale? Però és que, la llei de canvi climàtic, el pacte de l'aigua, moltes més coses, recuperar la sanitat, la sanitat universal, recuperar-la, té molta feina a fer, vale? Bueno, però si ell ho vol fer, ho pot fer. Vale? De moment està dient que farà un govern paritari, de moment, per les informacions que tenim, de moment hi ha més dones que homes. Però hem d'anar, estarem, com diuen en castellano, ojo a visor, depenent del que faci. Jo, si em permets, jo em dono la sensació, a veure, si el PSOE intenta ser massa agosarat, cosa que ja m'estranyaria molt, em sorprendria, gratament, però em sorprendria. És evident que té poc recorregut, perquè el Senat el controla el PP. Sí, correcte. Però hi ha els decrets. Decretazo. Sí, però no crec que el PSOE faci. Espera, perquè els decrets llei han d'estar validats després. Després s'han de validar. Si tu ho pots fer, vale. I d'entrada, molt bé, pots marcar la medalleta, però si després no te'l validen, és paper mullat. Aleshores, si els pressupostos, vull dir, en el Senat, ara ja veurem com acabarà. Serà un detall interessant, a veure com acaben els pressupostos en el Senat. Sí, perquè també... Jo crec que això serà el que ens donarà una idea de per on aniran els temps, em sembla, eh? Sí, perquè el PP ha de voler recórrer als seus propis pressupostos per castigar el PNB, perquè... Correcto. Per castigar el PNB i segurament alguna cosa més. Ja. Bé, després hi ha un altre tema. Jo crec que si el Pedro Sánchez vol governar fins a noves eleccions, li queden poques opcions. Una seria intentar treure lleis que no comprometin. Saps què vull dir? Sí. Que siguin aparentment un avenç, que evidentment el PP no hauria de fer, però que no tenen un compromís amb el que deies tu. Sí. Per una banda està unit Podemos i per l'altra estan els ciutadans. Evidentment necessita una majoria. Com aconsegueix aquestes majories? Sempre hi haurà algú que li pot posar pals a les rodes. Aleshores, a la millor tenim la grata sorpresa que el tema de l'impost al sol proposa abolir-lo. Entens? Vull dir, reformar la llei aquesta dichosa. Podrien ser coses així. Però, evidentment, coses de calat... Com una reforma laboral. Tu creus que la reforma laboral no s'ha de derogar? Jo, mira, entrem en aquell terreny que et deia abans... Podríem fer aquí una sèrie d'apostes, també, no? No, però entrem en aquell terreny que jo et deia abans, que no confonguem els gestos amb la escenificació amb el fons. La reforma laboral és una qüestió de fons. És una qüestió de fons, perquè és una qüestió que el poder econòmic no la deixarà. Correcte. Però ja no solament el d'aquí, vull dir, el poder econòmic... Hi ha una cosa també, perquè a veure, PSOE es considera federalista, no? Bueno, i republicà. També es considera socialista. També es considera socialista. A veure, si tu agafem la part nacionalista, traient el PDeCAT, i agafem Unidos Podemos i el PSOE, podríem directament fer un referèndum sobre què volem, monarquia o república. Sí, però, David, amb bona voluntat es poden fer meravelles, però de bona voluntat jo trobo que aquí no en tenim molta. Jo vinc en el sentit, soc un mica sarcàstic, perquè jo vinc en el sentit que molt de dir que som republicans, que som federalistes, però quan tenen el govern que poden fer en aquest moment, doncs anem a fer un estat federal a Espanya, no ho fan. Això tampoc és tan senzill, eh?
Perquè necessites, com a mínim per fer això, necessitaries dos terços, una majoria qualificada. Sí, però a l'època de Felipe González o a l'època de Zapatero, en una de les legislatures sí ho tenia. Bueno, però també corre una foto, un fotomuntatge per internet que és molt eloqüent. L'any 77, una imatge dels socialistes l'any 77 i una imatge... Jo la vaig retuitejar. M'entens el que vull dir? Vull dir, això. Es pretenen socialistes, però vull dir, ja però sabem no tots que no ho són. Per a finalitzar, os invitaria a que reflexionéssis qual creéis que va ser el destino en Catalunya i quales van a ser nostres repercussions, si realmente van a derrogar el 155, si se puede producir un referéndum, y os pediría por favor que simplificaseis, porque no nos queda mucho tiempo ya. Ya os emplazaremos para un próximo programa, porque ya sabéis que el tiempo corre muy rápido. Vale, yo para acabar, a ver, en principio, o sea, yo creo que si no hay diàleg real, y yo creo que incluso, o sea, no soy partidari del president Torra, vale? Però jo he vist gestos del president Torra com no fer el, o sea, no nomenar consellers a Turull i a Rull, d'acord? De que sí que vol un diàleg real. Però ara, tu creus que hi haurà un pròxim referèndum? A veure, el referèndum, o sea, com deien alguns, un referèndum pactat, no, té que haver-hi un referèndum. O sea, la real de la democràcia és que la gent decideixi el que vol fer. Correcte. D'acord? I en aquest cas, o sigui, s'ha passat a Escòcia, ha passat a Canadà... I devia de suceder en qualsevol dels territoris. I que cada un defengui la seva postura dintre del diàleg. No es judicialitzem la política. I tu, Lluís, què penses? De totes maneres, jo soc molt pessimista en aquest sentit. Sí? Sí, perquè jo ja, bueno, crec que ho hem vist. El govern, és a dir, els partits que tindrien aquí tenen la capacitat per prendre iniciatives... han acceptat el 155, han baixat el cap, fins i tot el que has dit tu, quan li van dir no, ni el Rull ni el Turull, doncs el Torra va dir, vale, el que vostè digui. Acceptar aquesta prerrogativa, aquestes imposicions, només porten una cosa. És a dir, estar pendents de quan a Madrid els hi sembli bé. I ara, l'única, que em sembla prioritària, vull dir, treure els presos de la presó, i que tornin els exiliats, cosa que també sé que no serà a curt termini. Perquè, evidentment, seguirà el seu procés, perquè jo crec que una de les coses que s'ha pretès ficant gent a la presó és advertir a la ciutadania que amb el poder no juga. Per això, jo comento... I aleshores... Perdona'm. No, acaba. I aleshores, jo crec que a curt termini no hi haurà referèndum, evidentment, ni a mig termini. Si n'hi ha, segurament en parlarem d'aquí uns anys. És possible que n'hi hagi, d'aquí uns anys, quan l'escenari sigui diferent i el poder econòmic ho hagi ja preparat perquè surti un resultat que li convingui. Com que aquí ja hem acceptat això, perquè el president Torra i els seus assessors ja li han dit que acceptés aquestes condicions, doncs clar, evidentment, aquí no hi ha iniciativa, sinó reacció. Per tant, a curt termini no hi haurà referèndum, els presos em sap molt de greu, però jo crec que com a mínim fins a final d'any estaran allà, quan vulguin obrir el procés judicial, o sigui, hi hagi el judici, i vegin que no hi ha base jurídica per jutjar-los, els hauran de deixar anar. Però mentrestant els tindran allà, putejats. Sí. Hi ha una notícia d'aquesta tarda, d'acord? Això està... Sí, concretat, per favor. D'acord? No, molt ràpid. Gràcies. Que els jutges, la justícia belga, donarà a declarar el juez Llarena. Si al final es aconsegueix que el juez Llarena surti de la justícia, d'acord, d'aquest judici, hi ha possibilitats que els presos hi surtin. Però a més hi ha una cosa molt clau, i és una altra de les funcions del senyor Sánchez, qui posarà de Ministeri de Justícia i de Fiscal de l'Estat. Depenent d'això, sabrem cap on va Catalunya. Bueno, pues llegados a este punto, todas estas incógnitas esperamos que sean reveladas al paso del tiempo. Muchas gracias por haber participado, muchas gracias David por haber venido. Te emplazamos para el siguiente programa, para ti también Lluís, que sé que lo estás deseando, te has dejado seguro que muchas cosas en el tintero, ¿no? Estarías aquí toda la noche. Y a nuestros telespectadores, pues muchas gracias por seguirnos y poder participar con nosotros, al menos a través de internet y bueno, y siguiéndonos a través de la televisión. Muchas gracias a todos.